Ja sabem com va passar la informació de pàgines. Però l'altre procés és aquesta informació anem a traduir-la, anem a demostrar que realment és una informació que serveix d'alguna cosa. Aleshores, per a poder fer això, cal que nosaltres ja aquesta informació que està en forma d'ADN o que està en una informació a base de nucleòtids es transforma en proteïnes, en aminoàcids. Aleshores, això es fa en dos passos. Un que seria el procés de transcripció i l'altre que seria el procés de traducció. La traducció no es pot fer si prèviament no es fa la transcripció. Per tant, aquest primer pas de transcripció a les teories de materials del missatge genètic és el que anem a abordar. D'acord? Bien. Tots sabem que, com us diu ahir, el resultat final és la producció de proteïnes. Aleshores, l'RNA ja sabeu que intervé en la síntesi de proteïnes que heu vist moltes vegades. Tots sabem ja que es forma un ARN, és parlar que hi ha un ARN missatger, un ARN ribosòmic, un ARN de transferència, i sabem que el ribosomi, que està format per proteïnes i ARN ribosòmic, són els que saben llegir la informació que ve en l'ARN missatger, saben que llegint això i aprofitant els ARN de transferència que s'encarregaran de transportar els aminoàcids, es codificaran les proteïnes. I doncs anem a veure això com es fa. En un sentit que sempre ens han anat explicant, tots sabem com el que ens ho posa ahí. Un gen és un fragment d'ADN que porta la informació suficient per a sintetitzar, normalment ens diu sintetitzar una proteïna. També ens poden dir que és per a sintetitzar una molècula d'ARN. Aquests gens que produeixen proteïnes es diuen gens estructurals. De gens n'hi ha de diversos tipus. Els que més habituals estem a sentir són els estructurals, perquè són precisament els que codifiquen la proteïna. Però hi ha altres gens que fan altres funcions. Hi ha gens que el que fan és sintetitzar ARN missatger. Hi ha gens que serveixen per a sintetitzar ARN de transferència. I ahí estem. Hi ha gens que serveixen per a sintetitzar ARN de transferència, missatger o els ribosòmics. Però és que realment serveixen per sintetitzar proteïnes, són les que la gran majoria estem acostumats a sentir per i és que volem nosaltres aquí. Però hi ha altres que serveixen per a regular la transcripció de determinats gens. De manera que hi ha vegades que aquests dels fragments poden regular a uns altres o serveixen per a codificar una proteïna que serveix per a regular la síntesi o la producció d'una altra proteïna. La cosa és molt més complicada del que heu vist fins ara i del que veurem aquí enguany. Penseu que ja abans no hi havia una carrera de genètica, primera de biològica, després hi ha la carrera específica de genètica, abans hi havia especialització dintre de biologia, començaves ja a partir del quart i cinquè, t'especialitzaves en genètica, avui dia ja és la carrera de genètica des del principi, hi ha biotecnologia, que està molt basat en tot el relacionat amb la genètica, i per tant la complicació és increïble. Anem a veure això. Aquesta transcripció del missatge genètic d'ADN a ARN, com diu ahir, es diu transcripció. I recordeu que el que és important ahir són les bases nitrogenades. Adenina, guanina i citosina en l'ADN, adenina, guanina, citosina, uracil en l'ARN. Bien. Tot això fa que tinguem el que es diu el dogma central de la biologia. I aquest dogma central de la biologia que després, com tot, també s'ha tocat un poquet, però és el que tots sabem, és a dir,
l'ADN és capaç d'autoduplicar-se, replicació, però que l'ADN sofreix una transcripció, transferència, missatger i ribosoma. Utilitzant tots aquests tres casos, tots aquests tres tipus d'ARN, jo faig la traducció a la producció de proteïna. És a dir, jo tinc l'RNA més les proteïnes per les ribosomes, aprofitar les ARN de transferència que portaran aquests aminoàcids i sabent com és el codi genètic, produirem aquesta proteïna. Aquest és el dogma central. Semblava quan es va muntar que no hi havia manera d'anar de dreta a esquerra. Després s'ha vist que hi ha també mecanismes que van de la producció d'ARN transformació en ADN. Sabem que hi ha un enzim que és la transcriptasa inversa que fa el pas a l'inrevés. D'ARN es pot produir ADN. Per això, en principi, el dogma central es va quedar així més recent. Després, ja s'ha anat, ja és el que tenim aquí. El que he explicat és el procés aquest que, com sabeu, està en el virus de la síntesi. Per tant, l'altre punt que diem dels gens estructurals són els que produeixen proteïnes, però hi ha reguladors que poden produir ARN, que ja no es produeix res més, però que realitza un control, i l'altre, unes proteïnes reguladores que l'únic que fan és controlar, fer que es produïsca o que es frene la producció d'una determinada proteïna. Doncs anem a veure ja el procés. El típic que sol passar, no? Què ens solen preguntar? Aquí hi ha tres grans processos: transcripció, traducció i duplicació de l'ADN. O sempre sol caure en un punt. I quan posem les diagrames parcials a doble entrada, en preguntes un, en l'altre preguntes l'altre, en preguntes una part, en l'altre preguntes l'altra part, però en fi. Anem a veure si posem primer posem aquesta simple animació i veiem en realitat què és el que anem a veure nosaltres. El que anem a veure és el següent. Nosaltres tenim aquí l'ADN. Tots veiem com estan aparellades les bases, adenina, timina o aminoàcids. Anem a poquito. Nosaltres ara no anem a fer la transcripció de tot l'ADN. Quan fèiem duplicació de tot l'ADN. Ara nosaltres només farem transcripció d'aquell gen que jo en aquest moment vull utilitzar, que vull fer. Per tant, és molt més curt el tema. Com comença el tema? Com es deia l'enzim que feia possible la duplicació de l'ADN? Es deia, com es deia? ADN polimerasa. Ara, un enzim que no fa ADN, sinó que fa ARN, el nom era obvi que era fàcil de posar, la ARN polimerasa. Ara bé, quin tros o a partir de quin lloc comenci jo a transcriure el gen? D'alguna manera, algú m'haurà de marcar on m'enganxi jo a copiar. Si jo soc l'ARN polimerasa, és a dir, hi ha molts gens, hi ha gens uns al costat d'altres, alguns separats en un tros d'ADN que no porta informació, però en algun moment han estat el senyal que fa que aquí s'enganxa aquest enzim per començar a treballar. Doncs, encara que la cosa també és un poc més complicada, diríem que hi ha una seqüència que està normalment col·locada davant del gen a llegir, que es diu promotor. Aquesta seqüència són seqüències, en moltes ocasions són seqüències repetitives de timina, adenina, TA, fins a tal punt que se sol dir en moltes ocasions que són les famoses seqüències data, perquè repeteixen. I això és, diríem, el punt del dia aquí m'enganxa, el promotor. Si no hi ha ningú que, entre cometes, embotege i no el deixi col·locar, que això passarà, ja ho hem dit abans. És a dir, hi haurà vegades en què l'ARN polimerasa vol col·locar
col·locar-se. Li impedeix col·locar-se i no es pot produir la transcripció. Hem fotut la transcripció, hem bloquejat la transcripció. Però en condicions normals, ell reconeix el promotor i s'enganxa. I com veieu, es tracta d'un enzim que és pràcticament idèntic a l'ADN polimerasa. Només que el que fa, què és el que s'ha fet? S'obri la molècula d'ADN. Si una molècula d'ADN senzilla d'un procariota, l'ADN està nuet i per tant molt fàcil. Podeu intuir que si és una molècula d'ADN d'eucariota, això està enrotllat als histones, per tant les histones poden fer de control, ja d'ells fan de control per a regular aquesta transcripció. En tot cas s'ha de desmuntar el nucleosoma per a poder entrar ella a treballar, si no, no pot treballar. I aleshores, com veieu, igual que diem que era un enzim processual, l'ADN polimerasa, aquí en tornem a dir el mateix. El processual va obrint-se la cremallera i ella llig un dels dos brims, una de les dues cadenes de l'ADN. En ocasions s'ha pot llegir, fixeu-se la de baix. En altres ocasions, el promotor, en vez d'estar aquí a l'esquerra, el podem trobar allà i aleshores s'ha enganxat de costat i ella recorre cap. Com actua, com va afegint l'ARN polimerasa? Com afegia l'ADN polimerasa? Com afegia el nucleòtids? És una cosa que us he dit que teníem que recordar. En sentit 5-3, què vol dir això? 5' a 3'. Doncs aquí, com ho podeu dir d'altra manera, és al revés, de 3' a 5'. Per aplicar els alumnes. I depèn de dos casos diferents. I a l'hora d'estudiar-ho ja no s'entén res molt clar si en l'ADN és 5' a 3' i en l'ARN és 3' a 5', no? Vale? Està clar? Bueno, doncs aquí no proteja ningú. És igual que la comunicació. Igualet. Per tant, és un gran detall que hem de dir, hem de donar-nos, de que també afegís 5' a 3'. Per tant, si jo miro l'ARN aquí, este d'aquí, el de la punta, el de la guanina, ahí hi ha un 3' o un 5'. Aquest aquí, aquesta guanosina, queda guanina, dic, aquí a la punta del tot a l'esquerra, què hi ha? Un 5' o un 3'? La pantalla del pensem. No. Vosaltres heu donat compte que ella va afegint per allà? Va afegint per allà, no? Si va afegint per allà, i com afegeix? 5' a 3'. Doncs, hòstia, allà que hi haurà? A la derecha què hi ha? Allà a la derecha. I per tant, així? Està clar? Molt bé. Aquí hi haurà un 5'. Hi ha l'arreòstia. I aquesta seqüència, ahir jo que li posaria un 5' o un 3'? Uah! Penseu, teniu tota la capçada agradable. Vale?
esta vegada utilitzat el perill de baix, en ocasions si es talla el promotor llegirà al revés i copiarà el de dalt. Bueno, ella va copiar. I igual que abans han detectat una seqüència que li he dit, aquí no t'has d'enganxar, que a partir d'ahir començar a copiar, doncs allà també hi ha una seqüència terminadora, terminator, com el que duc posat, que serà el diatate. Fins així arribes, és el moment de subpacte, i fins aquí es produït ja la còpia del gen. Aleshores, quan detecta el terminador, se separen i ja tenim la seqüència. Ostres, doncs sí, era 5', 3'. Podríem dir bé. Ara no ho compte. Bien, aquest seria, com podeu imaginar, una transcripció de l'ADN dels procariotes. Molt senzill. Però en els eucariotes sempre tenim més complicacions, com ara una d'aquestes. Bien. Aquí què vos dic? I què és el que seria diuen, que hem dit abans. La R polimerasa s'uneix, és un enzim processiu, s'uneix a l'ADN en concret a una regió que es diu promotor, i per aquesta unió és imprescindible la denominada subunitat sigma que forma la R polimerasa. I el complex va formant tal, va recorrent el bri del gen en el sentit 3' sin prima. Això és el que havíeu d'estudiar, intentar resoldre des de cada setmana. Algú ho havia encertat ja? Sí, ho havia dit bé? Molt bé. Bien. Bueno, pues, ell és, vale? Ho veieu com es fa, vale? No hi ha cap. Anem ara al següent. Veieu, quan es mira el microscopi, s'han trobat aquestes similituds que ens poden posar una pregunta d'examen. Igual que ens van posar una que era d'un mitocondri cloroplast i la gent no sabia allò que estava. Doncs, aquesta espècie d'abetos, quan jo veig això, això és el que estem parlant. És a dir, tenim una seqüència d'ADN i com estem fent diferents tipus de... com estem formant ARNs. Està clar? Veieu? I us diu transcripció simultània de gens per diverses molècules d'RNA polimerasa. Està clar? Això d'ahir, cada un d'estos seria un ARN i la seqüència d'ARN seria aquesta. Està clar? En aquest cas, vos ho posa o vos ho posa. Bien. Veieu, fixeu-se que al final del gen es troba una seqüència de determinació que la R polimerasa reconeix com a que fins aquí i aleshores se solta. Fixeu-se que aquí tenim un investigador espanyol que tots sabeu, va obtindre un premi Nobel que era Severo Ochoa, que el va obtindre perquè va ser el primer en sintetitzar ARN in vitro, fora de la cèl·lula. Ho va descobrir amb la polinucleòtid fosforilasa, que és un enzim que fa la mateixa funció que la R polimerasa, però no ho fa dintre de l'organisme, ho fa fora. Li va atorgar i preguntar, sabeu alguna cosa d'aquest senyor o no? És possiblement, investigador més important que els biòlegs que hi ha hagut en Espanya. El va pillar a si va recibir, es va poder escapar, d'acord? Prou xungo va tindre, però al final es va escapar, va passar crec que a Alemanya, d'Alemanya va passar als Estats Units, va començar a treballar, li anaven molt bé les coses, molt bon funcionament, però va arribar a haver sentit parlar de la caza de brujas en els Estats Units. Vos sona això o no? D'una època en la qual es considera
consideraven que eren un poc rojos, entre cometes, o d'esquerra, als Estats Units, pues estaven mal vistos, d'acord? Entonces, aleshores, no han començat a fer la vida impossible a tota aquesta gent, i l'Enric va fugint de Frankfurt, i aleshores, pues això, a poc a poc, va embarcar, vale? Primer tenia un salvoconducte de Negrín, per a poder eixir d'Espanya fugint, i aleshores tot això va anar fent que al final es va crear, en els Estats Units va crear, com us dic, que tota la gent que es considera d'esquerra la van apartant de tot. Es va veure molt en la gent que feia pel·lícules i que es considera d'esquerres, i a nivell d'això també va arribar un moment en el que considerat que no era americà i damunt amb aquest atac, entre cometes, els van fer fora de la universitat. Ell tenia un grup impotent i tenia el seu càrrec d'altres a un altre científic americà, i aquest científic americà que estava subordinat a ell va agarrar a partir d'aquest moment el càrrec d'ell. Això li va parèixer a ell molt mal, i va anar patat, que realment no diguera jo sense el meu jefe, no ho agarren. Això va fer que durant temps no es parlaren ni res. El temps també ho cura tot, el seu Adriame va continuar treballant en l'equip que es va quedar en aquesta universitat, a ell el van agarrar i una altra universitat el va acollir i va continuar treballant, i al final, les paradoxes de la vida, estaven treballant els dos al mateix temps, uno treballava en vitro i l'altre en vivo, i al final hi ha una lluita diabòlica i és el primer que arriba, perquè el primer que arriba pot ser millor una que passa a l'història i l'altra que també la possible valoració a nivell de Premi Nobel pot ser una llei. Al final es van donar el Premi Nobel als dos el mateix any, als dos equips, i això va ser un poc el quedar-hi com a amics i oblidar-lo. Però que realment va haver una situació ahí problemàtica i dura per a ell, perquè va passar molt i va veure que per coses que realment no tindrien que passar seria molt. Ell després ja, en la carrera ja feta, els científics normalment solen traure's el millor partit o el millor fins als 35 anys o així. En fi, d'aquesta edat és quan tenen més capacitat per innovar, per a maquinar, i després ja solen ser la gent en general molt més autòmata, més seguint una línia, i les idees brillants solen anar desapareixent. Ell va tindre molt d'èxit, va continuar treballant molt allí, va fer diners i tot, i ja després, així en Espanya, ja li van oferir un càrrec com en el Centre d'Investigacions espanyol, que se va posar el nom de Severotxó. Llavors, li van dir que ara sí que hi havia la suficient base per a poder treballar, per a poder investigar. El tio es va donar compte que també en realitat era prou tranquil de lo que tenien allí per a treballar, o que així van fer que Carmelo que van oferir la gent a molts científics espanyols per a que es treballen així, però realment també deixava prou que desitjar. Vos sona un tal Santiago Grisolia? Santiago Grisolia encara està aquí, si està en València, forma part del gabinet de científics, del Jaume I, que donen un premi molt important, que no sé si diu el Jaume I o alguna cosa així. Perquè estic gravat, este tio ja no és igual, té renom i tal, però molt bé. Però que bien. Bueno, estic anys lluny d'ell, però vamos, estic anys lluny de ser recantillant. Bueno, bien. Bueno, pues, això. I aquest tio, aquest investigador ja, Severotxó, al final, pues, el va morir la dama i els dos, al poc temps, va morir d'amor. O va morir d'amor i va morir de molt. Bien, continuem.
continúas estant el centre ser el joc continua funcionant, però totes les retallades d'ara estan parlant ja, la gent se'n va tot allà per allà. Bien, anem a veure la transcripció en eucariotes. La transcripció en eucariotes, fixeu-vos que ens diu, hi ha coses diferents. I també el típic, igual que abans, ens poden preguntar, explica la diferència entre la transcripció entre eucariotes i procariotes. En les eucariotes hi ha tres combinacions, la 1, la 2 i la 3. Una, la 1, us diu que s'encarrega més de la síntesi de la majoria dels ARNs ribosòmics. La 2 s'encarrega dels ARN missatgers i la 3 s'encarrega de la transferència i del síntesi del RNA ribosòmic de síntesi. Bueno, els tres actuen igual, són enzims que actuen de manera processiva, no? Anar afegint sobre un raïl i anar afegint conforme va mitjà. Però fixeu-se què és el que passa en tot això. Ara ho acabem això i ho veiem. Diu, en els procariotes, atenció, aquesta cosa és curiosa. En els procariotes és molt freqüent que una sola molècula d'ARN missatger doni lloc dona lloc a diverses proteïnes. Per això es diu policistrònic. Mentre que en els eucariotes una ARN missatger una proteïna. D'ahir, el que es diu policistrònics, perquè en els procariotes, si vos fixeu, si vos fixeu en el dibuix que teniu en el llibre, veureu que tenim ADN, una seqüència d'ARN i veieu que només és una proteïna. En canvi, això seria el monocistrònic. En el policistrònic veieu que ADN faig una seqüència d'ARN missatger, però veig que una seqüència d'ARN missatger pot donar lloc a 1, a 2, 3, 4, fins i tot més proteïna. D'ahir el nom de policistrònic. I per últim, també he dit que en les cèl·lules eucariotes, quan es produeix la transcripció de l'ARN missatger, així com en els procariotes, aquest ARN missatger ja està llest, ja està preparat, ja tot el que fem ahir serveix per a que d'ahir es llisga i s'obtingui la proteïna, en el procés de traducció, en els eucariotes s'ha de polir això. Ara d'entrada mireu el llibre vostre en aquesta fulla i veureu. Fixeu-vos. Resulta que quan nosaltres mirem l'ARN missatger d'una eucariota, veureu que ahir vos posa dibuixos de diferents colors. Veieu? Veureu que ahir vos posa una punta, l'altra a cada costat, i vos dibuixen en color blavet, i vos pinten en color blavet un trosset, en color marronet un altre, i vos diuen, hi ha una cosa que es diu, el que està de color blavet, es diuen exons, i el que està de color marronet es diuen introns. Què és la diferència hi ha d'això respecte als procariotes? En els procariotes, tal com jo faig la pireta, aquesta pireta la llegiré tota i això serà la proteïna. Aquí no. Aquí hi ha introns, segments que no porten informació. I que jo això m'ho ha de llevar de llibre. I per tant, he de llevar els introns, tallar, tallar i apegar. Tallar, tallar i apegar. Això ho fan unes proteïnes que el que fan és aquesta espècie de bucle en el qual també amb l'activitat endonucleasa tallen i empalmen. Fan les polièster. Lleven els introns, s'enjunta ja només la tira formada per els exons i ja ho tinc quasi preparat. Ja l'únic que em falta és afegir en un costat una caputxeta. Aquesta caputxeta servirà un poc de marcador per a dir d'aquest ARN missatger cap a on anirà. Si seran ARN missatger que llegiran els ribosomes sols en citoplasma o si seran llegits per ribosomes afegits al reticle cromatològic. I per últim s'afegeix una cua formada per molts nucleòtids d'adenina, per això es diu poliadenina o polià, que s'afegeix a l'altra cua. I ara diríem que això que està llest
per a poder ja treballar després la traducció. Aleshores, això que m'han explicat és el que hi ha aquí i ara anem a veure si veiem això. La mayoría de genes eucarióticos está compuesta de numerosas secuencias cortas codificantes llamadas exones, intercaladas entre secuencias largas no codificantes llamadas intrones. La molécula de ARN mensajero inicial que se copió a partir de un gen incluye intrones y exones. Antes de que la molécula de ARN se utilice para producir proteínas, los intrones deben eliminarse por un proceso llamado maduración del ARN. Una estructura denominada espliciosoma juega un papel fundamental en la maduración del ARN. El espliciosoma está compuesto de diversas moléculas pequeñas llamadas SN-RNP. Estas moléculas están constituidas por proteínas y pequeñas moléculas de ARN. La formación del espliciosoma comienza con un tipo de SN-RNP se une al extremo 5' de un intrón y un tipo diferente se une al extremo 3' del mismo intrón. A continuación, otros SN-RNP interactúan con el complejo, poniendo en contacto los dos extremos del intrón y haciendo que el intrón forme un lazo. Esto también reúne a todos los SN-RNP para formar el espliciosoma completo. A continuación, se escinde el intrón y los exones se juntan o se empalman. Entonces, se deshace el espliciosoma cuando se liberan los SN-RNP. Nosaltres no hem estudiat tot aquest rotllo. Només traducció diríem que hi hauria un senzill que el que fan és tallar eixos que les puntes dels introns se separen, s'enganxen els exons i queda d'esta manera només el ARN format per exons. I ara anem a veure la part aquesta d'aquí. La información del gen se procesa de forma distinta en las células procariotas que en las eucariotas. Debido a que las procariotas carecen de estructura nuclear, el ARN mensajero, ARN, puede asociarse con ribosomas en el citoplasma mientras se forma el ARN. La traducción del ARN a proteína comienza antes de completarse la transcripción. Las moléculas de ARN bacteriano individuales a menudo contienen transcripciones de varios genes. Al colocar genes con funciones relacionadas en el mismo ARN, las bacterias coordinan la síntesis de estas proteínas. Això que ha dit, fixeu-vos en el que ha dit. No hi ha nucli verdader, ja ho sabem. Aleshores comença a fer-se la transcripció. Es fa la transcripció en el propi citoplasma. I diríem, per adaptar la cèl·lula, el que fa és que quasi conforme va fent-se la còpia, és com si nosaltres, recordeu, nosaltres, l'exemple de sempre, tenim el llibre, seria l'original, l'ADN. I aquest llibre porta informació per a fer una determinada funció. És tan important que jo no puc utilitzar el llibre sempre, sinó que faig fotocòpia. Què m'interessa? Només 3 fulles per a produir qualsevol substància en una fàbrica, doncs faig fotocòpia de 3 fulles. En les cèl·lules procariotes, diria que conforme estic fent les fotocòpies, la fotocopiadora, ja estic fent la feina. Estic adaptant. Això no passarà en les eucariotes. En les eucariotes, l'ARN es forma en el nucli i ha d'eixir fora al citoplasma. Però aquí sí que això heu vist que conforme estan fent les fotocòpies, l'ARN ja s'estan fent les proteïnes. I com també heu sentit, ha dit, com en les procariotes existeixen gens o ARNs policistrònics que produeixen una seqüència d'ARN en aquest gen és per a diverses proteïnes. Claro, diverses proteïnes, cada una de sa mare, que no estan relacionades, no. Són proteïnes que guarden alguna relació amb la funció. Aleshores, això, que ho veurem més endavant, quan veurem el model de l'Operó, doncs què és el que passa? Que d'esta manera ja s'estan produint les proteïnes que cal i les proteïnes faran les funcions totals.
però com veieu, no requereix cap maduració ni res. Ara bé, quan nosaltres passem Estos conjuntos de genes se denominan operóticos. Debido a que las células eucariotas poseen un núcleo, su ARNM debe estar completamente formado y debe pasar a través de la estructura nuclear antes de la traducción. Los ARNM eucarióticos se modifican antes de ser traducidos. Los intrones son eliminados y los exones restantes se unen. Se añade una caperuza 5' y una secuencia única 3'. El ARNM procesado se traslada al citoplasma, donde tiene lugar la traducción. Comparado con el ARNM procariótico, el eucariótico normalmente solo especifica una sola proteína. Com veieu, l'animació aquesta s'ajusta molt al que estem veient aquí. És interessant que digueu una mineta si la recordeu. Abans la tenia en anglès, si la voleu en anglès també la... no hi ha cap problema. La vaig a tocar, la vaig a llevar que no, si us pot interessar, la podem. Bueno, com veieu, tot el que tenim aquí, tot el que he dit aquí, està en totes les lletres, ¿vale? Bueno, a vegades ens preguntem, a vegades ens preguntem, bueno, quines diferències hi ha entre la transcripció i la traducció? Pensem en una. Entre la transcripció i la replicació. La replicació es fa de tot el material de l'ADN. Aquí només es fa la transcripció, només es fa dels gens que a mi m'interessen. Recordeu que la duplicació de l'ADN es copia un bri i l'altre, les dues cadenes. Aquí només es copia un, en unes ocasions el de dalt, en les altres ocasions el de baix. Es copia un sol bri. I per últim, la transcripció és reiterativa. És a dir, cada vegada que fa falta fer una determinada proteïna, es farà una còpia, es farà una transcripció i posterior traducció. En el procés de duplicació de l'ADN només es fa quan la cèl·lula s'ha de preparar per llibres. Fins aquí tindríem aquest segon punt que, com hem dit, és la transcripció. Ja podeu veure que el segon punt seria ja el de la traducció.